Hola, què passa? Benvinguts de nou a Guardiola TV, el podcast de referència. Avui estem a les Preses, al restaurant Quins Ous. Ferran Pur, com estem? Què tal, com anem? Un plaer tenir-te aquí al podcast. Com estàs? Bé. Escolta'm una mica, això és una mica improvisat, però què tenim aquí? Bueno, hem tret una mica el producte que gastem als Quins Ous. El producte passejar, no? El producte passejar, exacte, que ens diferenciem una mica. Hem començat amb l'emblema dels Quins Ous, l'única cosa que no hem tocat des que vam obrir, un xuletón. Vam començar agafant xuletons del País Basc, després cimentals d'Holanda, d'Alemanya. Ara hem acabat amb un tio que cria unes vaques a Tortellà de puta mare, l'Alta Garrotxa, i ens guarda les vaques velles. Quan en selecciona una de ben parida amb una infiltració guai per nosaltres, ens la preparen i és un 10 això. És a dir, la carn, el xuletón, és l'element propi, no, del Quins Ous? El xuletón és un dels elements emblemàtics dels Quins Ous. Hi ha molta gent que ve especial pel xuletón, exacte. Molt bé. Què més tenim, Ferran? Exacte. Tenim una mica un parell de coses de l'hort de Ridaura, que tenim un pagès que ens cultiva per nosaltres un hort de Ridaura, tenim un pèsol llàgrima, que són els primers, i tenim una col de Brussel·les, que després t'ensenyaré un plat que fem amb la col de Brussel·les, que la gent diu, hòstia, és una merda la col de Brussel·les, ara després provem una amanida que està de puta mare. Clar, depèn una mica del producte que estigui cuinat, no? Canvia molt, no? Exacte. Jo penso que les típiques cols que menges a casa la iaia, rebullides i toves, no els hi falta, i nosaltres el que fem és escaldar-la amb aigua i gel, sobretot, després amb una mica de vinagreta que fem amb un vinagre de mandarina que fem nosaltres. Queda guai, ara la provaràs amb 4 carxofetes fredes. Quin és el producte que t'agrada més treballar quan estàs a la cuina, Ferran? Verdura o marisc bullit. Per exemple, agafar aquests escamarlans. No ho solem fer aquí perquè la gent no ho valora, però a la gent li agrada molt més brasa, li agrada molt més planxa, però uns percebes bullits, uns escamarlans bullits, o hasta cru, m'encanta treballar això. En sèrio? Sí. Bullir una cosa, o algo de verdura escaldadet, no tocar-ho gaire, a mi m'agrada el producte. Buscar l'excel·lència del producte, però esxafant-lo al mínim. Ara entenc per què m'has portat això, verdura i marisc. Exacte. Favorits, no? Podríem dir, Ferran Pont? Exacte. Tenim el xuletón, que és l'especial, i després verdura, marisc, que aquí ja són les últimes angules que ens envien de Galícia, Vale. de Ribadesella, ara ens han portat un platet també perquè... Angules, producte infravalorat, Ferran? No, Angules és un producte molt top que ara està desafortunadament en perill d'extinció i el preu inclús s'ha arribat a doblar, però és molt poc conegut per culpa del seu preu, diguéssim. Vale. Passa que jo crec que d'aquí 5 anys això, o 10 anys, això ja no existirà. Ferran, la pregunta que et faré ara, Angules, car o costós? Per mi, quan es tracta de menjar, no hi ha res car. Si és bo, jo mai a la vida he trobat res car quan es tracta d'algú bo. Però per mi, una samarreta de 10 euros la trobo cara. Però unes angules no les trobo cares. Vale. Són meves maneres, per això no podem opinar gaire en públic perquè queda molt malament dir-ho. Perquè el teu amor per la cuina quan va començar? Entenc que fa molts anys, no? Perquè ets un tio que se't veu amb experiència, no? Que se't veu amb habilitats, no? Explica'm una miqueta. Aviam, jo vaig començar Explica'm una miqueta. Jo vaig començar... Explica una miqueta. Explica. Ah, vale. Explica. T'explico? Explica. Jo vaig començar fa molts anys, quan tenia 14 anys, al restaurant Can Llonga, que portaven uns amics meus rentant plats. Vale. Després, a poc me van agradant, vaig estudiar cuina al País Basc, vaig fer càterings amb en Nando, que era molt grandes produccions i així, i després, quan vaig estar voltant pel món, vaig estar a Filipines, vaig estar a Brasil, vaig estar a Mèxic, vaig estar a Xile, i vaig estar treballant en aquests llocs. Després vam obrir el meu al País Basc amb uns amics i bueno, ha estat una cuina una mica viatgera, una cuina una mica treballada, sobretot basant-se en el producte, sense liar-me massa. Després, quan vam venir aquí, vaig obrir el restaurant, vam fer un menú per arrencar i a poc la gent ha anat demanant més, fins ara que vam fer l'obra, que tenim el restaurant impecable amb aquestes neveres de vins, una mica d'això que
que la gent ja ve a buscar producte top, com poden ser aquests escamarlans, com poden ser unes angules, com poden ser un pèsol, com poden ser uns percebes. És a dir, l'evolució ha arribat fins al punt que la gent ve aquí expressament a buscar un producte en concret, no? Exacte. Hi ha gent molt friqui d'un producte o que li agrada molt allò, que diu, ostres, aquestes tallarines, clar, aquesta tallarina aquest calibre costa molt de trobar. No sé on te'l trobes. Saps què vull dir? Les cloïssa de carril sense barreja, que és una passada, bous de mar, o el producte de l'hort, és tot gent que ve a buscar producte que no li molestin gaire. Creus que algun dia podria arribar l'estrella Michelin? No, de moment ni buscar-la ni voler-la, de moment, perquè l'estrella Michelin representa un mètode de seguir, un prototip de servei, unes coses que jo, la veritat, cuino perquè m'agrada. I gràcies a Déu hi ha gent, no per una estrella. No. És a dir, seria molt complex, no? Perquè hi ha un protocol a darrere, no? És això que comentaves ara. Hi ha un protocol a darrere, has de fer les coses d'una manera que jo m'agrada cuinar, jo m'agrada passar-m'ho bé i m'agrada que la gent disfruti. Segons el que la gent disfruta, jo soc més feliç o menys, i ja està, sense cap mena de reconeixement, i sí que porta gent, però gràcies a Déu ja en tenim la gent. Consideres que aquí a la Garrotxa la gastronomia és de nivell? La gastronomia aquí a la Garrotxa últimament crec que ha millorat molt. Fa 7-8 anys hi havia poca cosa, ara estem sortint molts joves i no tan joves que estem fent un pas endavant a la gastronomia de la Garrotxa, i això ho veig molt favorable. Jo sempre ho dic, no és competència, és quan jo vivia al País Basc, a Sant Sebastià, que hi havia un bar cada 10 metres, tots estaven plens. I dius, hòstia, si la gent s'acostuma a anar a restaurants, a anar a bars, a anar a picar, a anar a una cocteleria, que no n'hi ha cap, però aniria bé que n'hi hagués alguna, coses d'aquestes, la gent té tirada, té ganes de sortir. És com ara aquí a Olot no surts perquè no hi ha res, a la nit. Doncs a l'hostaleria estem girant una mica entre els que estem sortint ara, una mica d'empenta que la gent surti. Podríem dir, Ferran, que estem girant la truita? Exacte, estem girant la truita. Molt bé, Ferran, tastem una miqueta, no? Anem posem el punt sobre la i, no? Sí, aviam, aquests plats... Vale, Ferran. Deixa'm tots els plats aquí, si vols. Ara aquí què ens han portat? Vinga, això és una amanida que fem per guarnir els peixos. Fem molts de peixos a la brasa, algun xuletón. És una amanida que fem per guarnir els peixos. El que us deia, no ens liem gaire, la col de bresa a l'escaldada, una mica de pèsol, uns tirabecs, que és l'únic que n'és del nostre hort, que encara no és temporada, i unes carxofes. Això és ben bé un acompanyament, que seria com un plat, com donar una mica valor. A mi no m'agraden els acompanyaments perquè que et fiquin el típic filet amb 4 patates, amb uns pics. Correcte. Amb uns piquillos. Molt simple. No m'agrada, a mi m'agrada que l'acompanyament sigui igual que el plat, si no, no fem acompanyaments. Ferran, tu, Fes. Que sigui igual d'important la guarnició que si et menges un xuletón o un peix, que sigui igual de bo. Que no sigui per acompanyar, que sigui un altre plat per desgrassar, per aportar sabor o per guarnir, diguéssim. Ojo, Bé? Ojo. Això és verdura, simple, escaldada. Ja està. Aquí ja tenim el plat una mica més treballat. Anem amb la càmera, Ferran? Ahí va. Tenim el pèsol, el que fem és el pèsol, l'escaldem, fem unes rucs, ofeguem el pèsol i 4 gambes, només atemperades les gambes. Té aquest, però amb cullera millor. Vale. Les gambes van totalment crues. La dolçor del pèsol, la gamba, busquem sabors que no emmascarin, sinó que acompanyin en quant a sabor, en quant a textura, que no matin, sinó que ajudin a acompanyar. Clar, a la teva cuina no trobaràs, no?, això que deies ara, una peça, tant sigui de marisc, de peix, de carn, amb un simple acompanyament, no? Amb unes patates fregides al costat, no? Exacte. Acompanyaments simples intentem no ficar-ne, intentem ficar, si no en fiquem. O sigui, si un escamarlar a la planxa, que fem aquest escamarlar espectacular, o el fiquem a la planxa i res més. I ja està. Si li hem de ficar guarnició,
per què hi fiquem? No hi fiquem 4 patates. Buscarem, ostres, algú marí, algú d'algues, algú que acompanyi, que doni sabor, que porti un beure blanc, alguna cosa que acompanyi el... Que estigui justificada, no? Que estigui argumentada, no? Que hi hagi alguna cosa al trasfons, no, Ferran? Exacte. Ferran, m'agrada aquí. M'agrada Ferran perquè hi ha moltes persones en el món que fan les coses per fer-les. En canvi tu, Ferran, ets una persona que les coses es fan per alguna cosa, no? Exacte, jo quan a la que faig alguna per fer ja no ho faig. Vale. I si he de fer alguna per complir l'expedient no ho faig. I ja està, inclús quan una cosa no m'agrada o vam començar amb un menú de 13 euros o el vam pujar a 15, ara el tenim a 32. No per el simple fet de que d'allò, perquè ja no m'agrada treballar en producte barat, m'agrada buscar el producte bo i que la gent que vingui digui, hòstia, val la pena. I des d'això és el millor encert que hem fet i tenim bastanta gent. Us va bé. Gràcies a això, exacte. Aquí seguim les angules. És final de temporada d'angules, ens les envien d'arribar de Sella i això és un pecat. Bon. Un pèl picantones, estan. Què és? Les angules les fem quasi sempre o brasa o a l'ajillo, amb una mica d'all, una guindilla, oli, saltejades i ja està. Estan molt bones, molt bones. Estan molt bé i ara és final de temporada, agafem sempre 200-300 grams a la setmana i quan s'acaben s'han acabat. Quan acaba la temporada d'anguiles? Ara ja no venen tan grasses, ja venen més suaus de gust, més d'això, i ara aquesta setmana o la setmana que ve ja acabarem. Clar, com a cuiner has de conèixer molt, no?, el començament i el final de temporada de cada producte. Això suposo que és experiència i pràctica, no?, al final. Exacte, jo per exemple cada dilluns me'n vaig al mercat d'Olot a passejar, a mirar què hi ha per... Firal, no? El firal, exacte, per mirar què comença, què acaba, què hi ha de temporada. Intento anar de vegades a la llotja si puc, a mirar alguna de peix, intento anar mirant i gràcies a Déu les redes socials, l'Instagram m'ajuda molt. Jo l'Instagram, no tinc Instagram particular, només tinc l'Instagram del restaurant i només segueixo coses de cuina. Quan algun amic penja alguna que no és de cuina el deixo de seguir. Jo només miro coses de cuina, gent productors, gent que fa hort, gent que cria vaca, gent que... coses d'aquestes i a través d'aquí busquem una mica els productes. Clar, en aquest sentit, és difícil, no?, no emportar-se la feina a casa o pròpiament la teva vida? No, la meva vida és això. Jo m'emporto la feina a casa i visc amb la feina. És algo que no sé triar, però alhora m'encanta. És algo que no puc no deixar de pensar en això. Molt bé, Ferran. Escolta'm, hem parlat de menjar, parlem de beure, no? Parlem de beure. Jo aquest vi encara no l'he tastat. T'he de confessar que jo soc, sincerament, si vaig a un restaurant, em demano o aigua natural o una clara. Per acompanyar el menjar. L'alcohol el deixo més per altres vessants de la vida, no? Com la festa. Tastem aquest vi. Com estàs amb bon vi, Ferran? Com s'agafa la copa per començar? Com vulguis, no. Jo no soc massa de copes ni d'això, intento tenir una copa bona aquí als restaurants, després tenim alguna copa d'alguna qualitat més alta perquè tenim algun xampany especial, tenim algun vi especial, però aquest vi en concret m'agradava que el provessis perquè és un vi que ens fan per nosaltres la bodega d'Uller del Mas, del Pla de Bages a Manresa, i és un vi fi, té una part de picapoll, ens encaixa bastant amb tot, no és un gran vi que t'emmascara tots els sabors, és un negre que et pot aguantar tot el menjar, no sé, tu prova'l tu mateix, aviam si... S'ha de fer així abans de provar? Així és perquè s'oxigeni una mica el vi, però si no, no. Ojo la llàgrima que deixa, La llàgrima. M'agrada, té un rerefons de fusta. M'agrada sobretot perquè té aquest punt, no? Té aquest punt que et dura tot el sopar. Exacte, és algo que no t'emmascara, que passa bé, que et pot aguantar un peix, et pot aguantar una carn. Quan dius això, et refereixes a que fas 2 tragos i ja et cansa. És a dir, no, al contrari. Exacte, aquest vi pots beure una ampolla, jo això m'ho bec una ampolla abans de sopar. Però jo perquè m'agrada molt, no tinc problema, no... Una ampolla abans de sopar? Això és un vi que passa molt bé, són vins amb molt poc grau. I vas fent. Exacte, tenen 13 graus, que és una passada, que es pot beure bé. Ets més de vins, xampanys, cerveses? Jo sóc molt de cervesa artesana a la tarda
i per sopar vi negre, normalment algun blanc especial. Vale. A mi m'agrada més el blanc que el negre. Ojo, Ferran, el negre per la carn i el blanc pel peix? No, en absolut, o no té per què? En absolut no té per què. Hi ha negres que t'aguanten peixos, hi ha blancs que t'aguanten carns, hi ha cerveses que t'aguanten marisc i no, hi ha gent que diu no, el marisc amb un albariño. Si parlem de vins convencionals, sí, però quan que ens fiquem una mica en el món del vi a provar coses diferents, jo penso que hi ha vins per tot. I al final, sobretot, és el que t'agrada. Si a tu t'agrada un Ribera i et vols fotre unes angules amb un Ribera o unes ostres amb un Ribera i t'agrada, fes-ho i endavant. I aquesta llibertat, no?, d'experimentar també. Exacte. Per tant, els cuiners, quan esteu tan avesats a aquestes paraules tècniques i aquest vocabulari, no?, aquest argot, aquest vocabulari tan precís, no?, tan específic per aquest sector, no teniu por que l'altra gent no us entengui? Jo si no ho entenen ja ho demanen i si no ja em torno a explicar. Vale. Intento fer servir un vocabulari que la gent ho entengui i que ho entenguin ràpid i si no ja que m'ho demanin que ho torno a explicar sense cap problema. Ferran, hi ha una pregunta que et volia fer, que ja venia aquí pensant, ostres, aquesta pregunta li faré perquè em fa gràcia saber-ho, no? Hi ha bon rotllo entre el sector de la gastronomia a la comarca? Hòstia, jo crec que sí. Sí? Jo crec que sí. Jo crec que sí i és algo que hi té que haver bon rotllo, perquè si no hi ha bon rotllo entre el sector de la gastronomia, malament. Jo no entenc restauradors que no van a menjar fora, o sigui, jo no... Okay. Però jo sóc un extrem, jo no puc menjar a casa un cop cada 2 setmanes, per dir-te, saps què vull dir? Però jo perquè si tinc un dia lliure me'n vaig a dinar aquí, me'n vaig allà, no menjo mai a casa. Però jo no entenc els restauradors que mengen a casa, perquè penso que és un error si tu et dediques a fer una cosa, com et pots pensar tu que ho fas millor que tot, sempre hi ha algú que t'ensenya, ostres, mira, ha ficat primer el xuletón per aquest cantó a la brasa, ha ficat no sé què, ha ficat la sal abans, la sal després, ha escaldat més les almejes, les ha fet mal. No pots veure només com ho fas tu tot, has de veure com ho fan els altres també. Hi ha algun famós que t'agradi en especial? Masterchef, no sé si t'agrada. No miro programes de tele de cuina jo. Per què? No t'atrauen? No m'agraden gaire, no. A mi m'agraden... Allà tinc cuiners que m'agraden molt, com pot ser, passa que no els coneixerà la gent, que pot ser en Satxa o en Manxer, que és un tio que té familiars aquí a Olot, que viu a Madrid, té un restaurant a Madrid, restaurant Satxa per mi és un referent. Tinc al País Basc, on he viscut jo, tinc un parell de restaurants, un que es deia Ibai, que ja tenen tancat, l'Elcano, que la gent potser el coneixerà, que té una estrella de Michelin, que per mi és un referent en producte, que no fallen mai. Restaurants aquests a mi m'agraden molt, però no tinc un referent de dir, hòstia, m'agrada molt aquest. Ara deixant anar els cuiners, ha vingut algun famós aquí al 15 Ous? No, que tu recordis? Sí, no... Algú sí, passa, els de Mishima venen a vegades, Alexia, com es diu aquest que ve a vegades a la tele? Antoni Soler. Antoni Soler ve a vegades, gent d'aquesta, l'Àngel Llàtzer, gent d'aquesta sol venir, però com que nosaltres no tractem diferent a un famós que els de la petanca que juguen cada dia aquí baix els tractem absolutament igual i no tenim privilegis per ningú. Alguna anècdota que puguis explicar? Ha marxat mai algú sense pagar? Sense pagar ha marxat alguna vegada algú perquè l'hem obligat. Perquè abans aguantàvem a la gent, abans aguantàvem d'això, passa que ara quan creiem que no tenen raó, agafem, els girem una patada al cul i marxa. I si has menjat, si no has menjat, al final això és casa nostra i si no et va bé com ho fem, doncs mira, no cal que vinguis, gràcies, però al final el que te deixa el client està equivocat amb mi, que es pensa que et ve donar alguna cosa, perdona, d'aquí passen 600 persones cada setmana, no deixen ni 2 euros per persona, al final de tot, saps? Vull dir, si no vols venir, gràcies i que vingui un altre. Hi ha gent desagradable, Ferran? Hi ha gent desagradable, sí. Hi ha gent desagradable i que cansa, però els aguantes, però quan falten el respecte a nosaltres, s'ha acabat. La setmana passada van venir uns que van poder menjar bé o malament, però van faltar el respecte i ara estic esperant el dia que tornin perquè no tornaran a menjar aquí, aquesta gent. Normalment són d'Olot o de la Garrotxa o de fora? No, de tot arreu. L'únic que es trobem amb gent de fora és quan hi ha caps de setmana que hi ha molta gent, sobretot de Barcelona, que reserven i no venen. Això sap molt de greu com a hostaler perquè, hòsties, al final
una taula de 5 cada dia que no ve, hòstia puta, són 250 o 300 euros cada dia. Per això sempre que reserves un restaurant, Ferran, et demanen el número, no? Moltes vegades et demanen el número per això, perquè si no et cobren un tant i ja està. Vale. I llavors el pròxim dia no pots venir? O com va això? No, el número de telèfon. No, per si hi ha el número de telèfon per si hi ha algun inconvenient, algun canvi, algun canvi d'hora, així, però ara hi ha molts llocs que demanen el número de targeta i si no pots venir cobren 30 euros. Jo em pensava que demanaven el número quan truco un restaurant per reservar, perquè si no hi vas, sàpiguen aquell número i que... Jo tinc algú, jo tinc el mòbil del restaurant, hi ha uns quants no donar a taula, que són gent que ens ha d'allò, que quan han marxat el guardo el número i tenim ple sempre i ja està. Hi ha gent que no la volem, que no tenim que viure gràcies a ells. Sí, evidentment. Tu vens, menges, pagues, et pot agradar, pots tornar. Però hi ha uns quants que gent impertinent o gent que d'això que els agafem i no, millor que no, ja està. Jo estic molt d'acord amb tu en el sentit de que a la vida pots tenir els teus objectius, no? Però el respecte al cap i al fi és molt important. Exacte. I al final estàs a casa teva i estàs en tot el teu dret, no? A decidir qui entra i qui no entra. Exacte, en aquest sentit. sí. Ferran, quin consell li donaries a una persona jove que vol iniciar-se en el món de la cuina? Consell, que si no li molesta treballar hores, ho faci. Que són moltes hores, és molt sacrificat, però per mi no és feina. Jo per mi no treballo, jo per mi dedico hores a una cosa que m'agrada. Moltes hores, però aquest seria el consell, que si es pensa que farà 8-10 hores i anirà cap a casa, millor que no comenci, millor que se'n vagi a la fàbrica i ja està. És molt vocacional, no? És molt vocacional, sí. Ferran, últimes 3 preguntes, vale? Va. Estàs preparat? Estic preparat. Carn o peix? Puc fer de polític? Digues. Si el producte és bo, més indiferent. De vegades em puc fotre un bon xuletón o em puc fotre un bon turbot a la brasa. O unes sardines, que per mi és un peix espectacular. Mar o muntanya? Poder mar, si és molt fresc i en temporada, Que el mar és maco, també. el mar és maco també. I Però ojo que uns vestiments de vegades... I si barregem mar i muntanya ja em al·lucina bé. Vale. O sigui, una llebre amb angules o un pollastre rostit amb garotes. De fet és el que diuen. Això a mi pots tenir dues coses. Exacte. Que és una, no? Exacte. Última pregunta, Ferran, blanc o negre? M'és igual blanc o negre, però blanc o negre, gris no. La gent diu, no, hi ha molts de grisos. No, jo molt blanc o molt negre. Grisos no en vull cap. Ferran Pont, xef del restaurant 15 Ous, entre molts altres restaurants de la comarca de la Garrotxa. Moltes gràcies per acompanyar-nos aquí al podcast Guardiola TV, el podcast de referència. Perfecte. Merci. Ferran, moltes gràcies. Has estat còmode? Gràcies. Molt bé, perfecte. Sí. Perfecte. Gràcies, Ferran. Gràcies. Nosaltres ens veiem al pròxim podcast. Que vagi molt bé.